perquè jo ja no hi era. Però què hi fa la manera com passen les coses? Si passen. I aquests llavis que havien besat els meus, els cors que m'havien estimat, és amb el cor que s'estima, no? O ho confong amb alguna altra cosa? Les mans que havien jugat amb les meves i els esperits que gairebé m'havien fet seu. La gent és ben estranya.